El ple de la Diputació de Tarragona ha aprovat aquest divendres per unanimitat el nou programa quadrienal de carreteres que impulsarà les actuacions de millora a la xarxa viària de la Diputació en els propers anys. Així doncs, la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó, ha destacat l'aprovació del nou programa quadrienal d'inversions a la xarxa local 2024-2027, fixa les 15 actuacions de millora que impulsarà a les carreteres aquest mandat i que inclou, entre d'altres, la nova via que ha d'unir la Ràpita amb el Poble Nou del Delta, un projecte prioritari de gran envergadura que suposarà una inversió d'11 milions d'euros. Agrair a tots els grups que han fet possible doncs, que aquest programa quadriennal doncs, vegi la llum des d'avui mateix i que es puguin doncs, dur a terme aquestes 15 actuacions a les quals feia referència la diputada delegada i que evidentment doncs, milloren les condicions de vida de les persones que viuen en aquest territori a través d'unes carreteres, sobretot més segures, però també més adaptades doncs, al medi ambient, més sostenibles, que també doncs, faciliten aquesta mobilitat sostenible a través doncs, de la bicicleta, però també a través de caminar. No? Per tant, també es millora la seguretat dels vianants, en definitiva la convivència entre tots els usuaris i que doncs, té aquest import rècord de quasi bé 28 milions d'euros. La delegada d'Infraestructures del Territori, Iris Castell, deia en ple que com a Ampostina i Ebrenca era un dia molt important, ja que era una actuació molt reivindicada i una de les més grans en els últims 20 anys a les Terres de l'Ebre. I permeteu-me també la llicència de poder-ne destacar una també com a Ampostina i com a Ebrenca, no? L'actuació més important que durem a terme i que és la inversió, no?, més gran que s'ha fet els últims 20 anys a les Terres de l'Ebre, com és la carretera que va de la Ràpita, que passa per Poble Nou i arriba a les Salines. Una actuació molt reivindicada per un territori, però reivindicada en molt de sentit, perquè és una necessitat doncs, molt gran que en el seu moment els seus alcaldes ja demanaven i en aquest cas també agrair a la presidenta que entomés la responsabilitat d'un compromís, que han fet tot allò que havíem dit i que s'havia promès en aquest cas des de la Diputació de Tarragona i que reafirmem una vegada més en l'aprovació d'avui que el 2025 començaran les obres d'execució d'esta carretera.